Amics, amigues, jo sempre he estat un visionari. Soc l'Esteve Jobs català. És per això que em complau presentar el nou telèfon que facilitarà les relacions entre Convergència i el Partit Popular. l'iPact. Gràcies. Ei, molt bé. Mireu que guapo. Lleuger i de disseny aerodinàmic com la calva d'en Duran. L'iPact té totes les aplicacions necessàries per pactar. Els pressupostos d'ahir, per exemple, els vaig tancar amb l'Alícia en una conversa per WhatsApp. Jo li vaig dir, demà quedem per pactar els pressos. Passa-ho. I ella, ok, recorda, res de taxa turística, I el típic emoticotne per rebaixar tensions. A mi no em va fer cap gràcia. El sistema es pot configurar perquè cada mitja hora la conversa s'enviï automàticament a l'avantguàrdia en forma de newsletter. Per si l'acord arriba a bon port, l'iPact incorpora el geolocalitzador On ets, que et diu si hi ha fotògrafs a prop i així pots evitar que et facin la foto amb el papero de torn. Com tots els telèfons, també es pot posar en mode vibració, però en aquest cas es tracta de petites descàrregues elèctriques que s'activen quan dius la paraula independència. Collons, sí que funciona, sí. Gràcies a aquesta aplicació, els sobiranistes ens esforçarem per trobar l'eufemisme adequat i menys controvertit. Però no tot és feina amb l'iPact. També hi ha temps per l'oci. El telèfon incorpora diversos jocs, entre els quals el famós Angry Birds. Angry Birds. Birds enfadats. En fi, nois, aquest és el telèfon del futur. l'iPact. Ei, gràcies. Moltes gràcies. Podeu comprar l'iPact a la Generalitat de Catalunya. He de dir que, com tots els productes d'aquesta casa, és car. Això sí, part dels beneficis els destinaré a ajudar al tercer món. Reobriré algun cap del Baix Llobregat. Ens veiem la setmana que ve per presentar l'iCoi, un telèfon que servirà als ciutadans per queixar-se de les retallades del govern. Però no serveix per res. No té saldo. Hosti, tu. Soc l'hòstia. Soc un geni creador. La delicada situació dels socialistes catalans després de les derrotes electorals i l'elecció de Rubalcaba ha arribat al cor de la direcció d'aquesta casa. És per això que TV3 ha organitzat una nova marató solidària en benefici del PSC. A diferència de les altres maratons, aquí no es recapten diners, sinó votants. I els encarregats de conduir-les són novament Xavi Coral i Espartac Paran. Connectem-hi. Endavant, Xavi. Hola, què tal, Raquel? Bona tarda, com estem? Continuem en aquesta sociofesta de la solidaritat amb un testimoni colpidor. El Manel ve de Porquerisses de Dalt, on fa anys que és el cap de llista socialista. Oi que sí, Manel? Home, va, Manel, sí que és fort. Com hem quedat? I tant que sí, Xavi, i tant que sí. Va, vinga. El Manel, dèiem, ha vist com cada cop li costa més trobar candidats per completar la llista del seu poble, és així? Sí. De fet, l'últim any vaig haver d'omplir els buits amb amics d'un altre poble, noms inventats, gent morta. Què havia de fer, Xavi? Què havia de fer? Potser això no ho hagués tingut que dir, oi? Que ho tallareu, això? Que ho podreu tallar, Xavi? Que m'ho faràs? Sí, ja ho traurem. Escolta'm, també tens por que en els propers comicis no pugueu mantenir l'única plaça de regidor que encara conserveu, no? No. De fet, no en tenim cap de regidor ja. No. L'únic que volem mantenir és l'únic vot. Caram. Però vaja, escolta'm una cosa. Si només teniu un vot, devia ser el teu, no? Aquest sí que el podràs mantenir, no? Què vols que et digui, No ho tinc tan clar, això. Manel. Merda. Què anaves a dir?
Que m'estic tornant neoliberal. Jo crec que el Sala Martín té raó. Ja ho veieu. El Manel i molts més, bé, alguns més, com ell, necessiten, de debò, que des de casa vostra us comprometeu, ara sí, a votar pel PSC. I que truquin. Sí. Que truquin. I que truqueu. Precisament ara anem a connectar amb la centraleta telefònica. Espartac, bona tarda, com estàs? Hola, Xavi, Ramonic, que t'agafo i no sé què et faig. Escolta'm, aquí hi ha una activitat frenètica, eh? Els voluntaris estan fent tota mena d'activitats per matar el temps, mentre esperen sense èxit que truqui algú. Què hi ha? Sí o no? Escolta, ui, mira, aquí n'hi ha un que fa papiroflèxia. Què estàs fent? Ui, un ocellet, que és mono. I això què és, un avionet? Ui, que és maco. Escolta'm, per aquí han passat personalitats tot el dia, eh? Es veu que fins i tot hi ha hagut algú que ha vist a un cosí segon de l'Andreu Fontàs que passava per aquí fora. Què hi ha? Sí? Ui, mira, i aquí tenim a la Carme Chacón. Carme, posa't bé, que et vegi a mi casa. Què? Bona tarda, compañeros i companyeres. Què tal? Escolta'm, costa, que la gent doni el seu vot. Què hi ha, sí o no? No, i ara, no, el que passa és que ens heu enganxat just a l'hora de la migdiada i clar, la gent... Però no han parat de sonar els telèfons en tot el dia, que no, xicos? Marató, bona tarda. Escolti, que jo trucava per preguntar com és que li diuen marató si no es veu ningú que corri. Ja ho entenc. Va. Bé, jo li prometo que quan mani el PSC, les maratons solidàries també tindran corredors, d'acord? Doncs ja ens podem esperar segurs. Xavi, ja ho veus, els catalans som molt solidaris, però tot té un límit. Què hi ha? Sí o no? Vinga, va. Petuls! Almenys no es diu divendres com el programa aquell que el foten els dimarts, que es diu divendres, però no ho és divendres, no. El foten qualsevol dia menys el divendres. Vinga, va. A qui se li acut fotre divendres un programa que es podria dir fins i tot diumenge, però no. Buenos días, soy el ministro de Guindos. ¿Sabéis dónde estoy? A una casa. Sí, una casa catalana. Bueno, catalana por ahora, porque va a haber una de fusiones que no la reconocerá ni su madre. Salgo un momento, que está entrando un cliente. Bon dia. Bon dia. Volia comprar un pis. Miri, tenim un estoc de pisos increïbles a meitat de preu. És més, li concedeixo una hipoteca per tot l'import. Firma? Què? Sí, clar. Os preguntaréis cómo es posible, ¿verdad? Gràcies al pla de sanejament del sector bancari. Exacto. Gracias a mi plan, los bancos se sacan los pisos de encima a menor precio. Los compradores tienen acceso a la vivienda. Y los bancos vuelven a tener líquido para conceder créditos. Créditos para comprar viviendas, por ejemplo. Genial, ¿no? Es que soy la polla. La monda. Quería decir la monda. Venga, y ahora, niños, a dormir, que ya son horas. Un moment, això té trampa. Sí, és un cercle viciós. ¿Por qué? Si torna a haver-hi crèdit, hi haurà més demanda de pisos. I això portarà a un encariment dels preus. I si li sumes que els salaris no pujaran perquè la reforma laboral pinta fatal... Algun dia no es podran tornar els crèdits. I bombolla immobiliària al canto! I d'aquí uns anys apareixerà un altre ministre dient que vivíem per damunt de les nostres possibilitats. Muy bonito. Entonces, a ver, ¿qué proponéis? Jo què sé, no som ministres. Ni hem treballat al Lehman Brothers. Jo ahir tot just vaig aprendre a sumar. 7 i 7... 14. Agafa un cagarro i esmorza. Ultraliberal. Keynesià! Son solo niños, ¿eh? ¿Qué sabrán ellos? Niños. L'Illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, socialistes andalusos que encara esteu pitjor que el PSC. Coi delícia.
Des que hem pactat els pressupostos es pensa que això és seu i està intentant donar-li un toc femení al despatx. Mireu, pupurri, espelmes enceses d'aquestes aromàtiques, una foto de l'Albert Tom... La veritat és que es conserva bé el lladre. Efectivament, he pactat amb l'Alícia. I no me n'avergonyeixo. Bé, una mica sí. Però he anat a un grup d'ajuda i m'han ensenyat que el primer pas és acceptar-ho. A dia d'avui no tinc por a dir... Hola. Hola. Ai. Em dic Artur i no li faig escarafalls a pactar amb el PP. Ja està. Ja ho he dit. Sé que alguns em retrauran pactar amb un partit tan poc catalanista. Amb un partit que subvenciona els toros, que fa la reforma laboral i que escolta discos d'en Julio Iglesias. Hola, sóc Artur. I no li faig escarafalls al PP. No li faig escarafalls al PP. Podrien ser sociates. El problema ara és que l'Alícia no entén que això nostre ha estat un rotlle puntual, que per mi no significa res. I ella actua com si ens haguéssim de casar. No deixa de perseguir-me perquè ens fem fotos. Sense anar més lluny, l'altre dia vaig anar a fer-me unes fotos de carnet i... No ho vaig poder evitar. I ara, aquest és el meu DNI. Espero que no em posin problemes als aeroports. En fi, catalans, catalanes, socialistes andalusos que encara esteu pitjor que el PSC, visca Catalunya. Amb il·lusió. Debes saber que quiero ser una mierda. Coneixeu el truc d'infiltrar-vos amb el típic rajo? Racional. ¡Sube los impuestos! ¡Ni un churro! ¡Voy a bajarlos! Aplica políticas de ese momento. ¡Uy! ¡Ay! ¿Alguien se ha hecho daño? No. ¡Sube los impuestos! ¡Y un churro! ¡Voy a bajarlos! Aplica políticas penitenciarias. Bueno, penitenciarias igual sí. Voy a dejar todos libres. ¡Tachán! Hostia, Mariano contigo quería hablar. Velala. Censura! Vale, no. Hòstia, És que això és com s'ha fotut a dintre un coet, aquest personatge. I bum! I et disparen directament. Va, què vas a dir? Sí, Què vas a dir? he perdut ara. Sí. T'havies perdut? Sí, m'he perdut. M'he perdut, perdoneu. M'he perdut de veritat. Bueno, però està bé, no? Perquè Farem una pífia. Dani, que truquin. Xavi, que truquin. I que truquin. Estoy flipando. Más preguntas? Sí, aquí. Jo, Diana, tinc una pregunta. I és si no creu que aquesta reforma és molt sexual. No sé què hi veus de sexual si no hi surt cap teta. Home, però es follen tots els drets dels treballadors. En això té raó. Hòstia, ja tinc l'article de demà. Pero es que nadie va a preguntar por la reforma. No, yo, moi, ego, mi, ja, wasi. Qui ha escrit aquesta merda, signe d'interrogació? Això és una vergonya. Punt i seguit. Claro, perquè ens tracten com a proletarios palestinos en territoris ocupats. No, com a
El que és una vergonya és que estigui tan mal redactada, coma. No hi ha ni una hipérbole, ni un oxímoron, ni una sinècdoque, punt i seguit. Pero es que nadie va a preguntar por las medidas. ¿Sabe el que passa? Que a mi les úniques mesures que m'interessen són les de Pilar Rubió. Per cert, algú té l'interviu? A mi, la Pilar Rubió, m'enlaira l'apòstrof, és l'exclamació. Correm al quiosc!